experiència a treballar. Suposo que no. Com que es poses? Que l'anya mai no es posa, sap les coses. Ara digues, deixar vèncer o... Lluitaràs contra la hipocresia i l'opressió cansonament fins a aconseguir fer d'aquest un món millor. Mira que ets pallasso, Bé, algú ha de millorar el món. I qui millor que jo? Així es parla. Vaig a parlar amb els altres per parlar-ne seriosament. M'esperes aquí, oi? Esclar. Ets una mossa. Va, voleu fer favor d'entrar? Què passa, Tania? No res, mira que vinc els altres. I la parelleta serà tan feliç? El Pere està intentant que la Maria parli amb ell, crec. Sí, des de l'exposició de l'altre dia que la Maria no li parla. Ei, de sort. Què va? No entenc per què no em parla. Pensa-hi una mica si pots. Va, Maria, és pel que vaig dir del teu pare, no? No entenc com pots seguir enfadada per això. I a més, no és que digues res que no fos veritat. Perfecte. Ja s'ha acabat la novel·leta perquè tinc una cosa important per dir-vos. Ja en sé. Ja Deixem-ho córrer, ja ho hem parlat. Però que hem de tornar a l'inicial. Hem de fer despertar de primavera i parlant no teníem res parlat. Vam actuar com a crios i per culpa d'estupideses vam deixar de fer el que nosaltres volíem. Estupideses? Que t'obrin un expedient et sembla una estupidesa? Perquè a mi no. Doncs sí, Paula, una grandíssima estupidesa. Escolta'm bé, quan siguis gran i te'n records els teus dies d'institut, t'adonaràs que per culpa d'un maleït expedient vam deixar de fer el que nosaltres volíem i vam perdre una oportunitat única. Mira, Laia, saps què passa? Que potser de gran prefereixo pensar que he perdut una oportunitat única, com dius tu, però que gràcies a no fer música vaig poder estudiar una carrera. Sisplau, Mica, no dramatitzis. Què et penses, que no ens deixaran anar a la universitat per fer musical? I què més, ens tancaran a la presó? Escolteu, gent, ja no es tracta només d'un musical, ni tan sols dels valors ni dels ideals que ens han portat a fer-ho. Va més enllà. Us en recordàvem de quan assajàvem en secret al musical? De la cara que faria el director en veure'ns representar aquesta puta vida. Escolteu, fer despertar de primavera és la reivindicació del que nosaltres volem fer. Volem fer un musical que parli dels nostres problemes. Volem cantar i ballar música actual, no aquella relíquia. Ens volem divertir o no? Hosti, Laia, has pensat en dedicar-te a la política? Has ensenyat discursos. No, ara seriosament, jo també crec que hi hauríem de tornar. Sí, gent, ho hem de fer. Era la nostra il·lusió. Què passa si ens tornen a agafar? No tenim per què agafar-lo si ningú diu res. Si no és que vaig dir jo el pare que feia. No, està clar que no és tan estúpida. Tant? Mira, Maria, ja n'hi ha prou. Si vols continuar veient doble sentit en tot el que dic i faig, tu mateixa, però jo mai en cap moment he insultat el teu pare amb intenció de ferir-te. I mai t'he insultat a tu. No veus que no et desitjo cap mal? Parlar del musical ens uneix profundament a tots. De vegades ens barallem, sí, però al final ho acabem solucionant tot. Va, no em direu que no trobeu a faltar ballar tots junts. Desafiar l'autoritat per un bé comú. Els assaigs clandestins. I no ho trobeu a faltar. Sí. Doncs bé, ara que el Pere ja ha perdut tota la seva masculinitat en l'últim discurset, a mi ja no em deu quedar gaire, així que puc tornar a ballar i cantar. Fem-ho, va. Ho sento, sento haver-te abandonat. Però és que estic massa espantada. Com poden reaccionar els meus pares si descobreixen que això no és tu? T'estimo, ja ho saps. És que tot això és nou per mi. Tu, el musical, no fer cas al director, i sé que res del que faig és correcte, però és que si no ho faig em sento sola i trista. No és incorrecte. Estimar, reclamar la teva llibertat. Tot això és l'únic que pot fer feliç a la vida. A la teva i a la de qualsevol. Tinc por. És normal que em
A mi també em passa. I és llavors, quan m'adono que una cosa m'importa, que estimo una persona, quan sé que per escollir és una cosa que està bo en la societat, que està en contra dels models establerts. Jo t'estimo, no estic disposada a perdre. Abans d'això, voldria estar... No, No m'estic molt bé. jo t'ho sempre. Jo també vull estar amb tu. Però igualment, No puc fer musical. Vas? jo no sé cantar. M'importa molt que ho facis com una professional. És el mateix que fas mentre dutxes. Ensabonar-me? No. Canta com quan vas a la dutxa. Jo no canto a la dutxa. Veus? Si et puc dir que dutxes juntes ja ho sabria. Ona, Tot i que pensar-ho millor no et deixaria cantar. ona, prou. Val, tornant al tema. Intenta fer el que faig jo. Jo veuràs com saps cantar.
us deixo. Seguiu assajant perquè això va molt bé. Jo... Tu ets un fill de puta! Pere, sisplau, no té ninguna raó. O no? Més li val. Jo... És que no n'estàs prou? Jo dic que no parece de música. Crec que tal com ho és el director, és una bendició. És pura pornografia. Pornografia? Has vist mai porno, tu? No li investigues. No som així. El Pau sí. I tots els tios. Però això que us he fet, ara? Tu fes, Joaquim, segueix. Crec que va querer música ens diuen massa. Hauríem de pecar el senyor director. Aviat. A mi deixa'm estar. Com podeu sobreviure un home senyor director? Perquè és una ordre inútil i injusta. És que no tenim dret a fer música el que nosaltres volem. No! Ets imbècil? De totes maneres, pensis el que pensis, has actuat a les nostres esquenes. Ens has traït. Nosaltres hem fet el director. Et la fer el director, collons. És igual, deixem-ho estar. Pau, tu estàs amb mi, oi? Jo? No, tio. Despertar de primavera és un bon musical. Defineix els problemes que, tot i que potser tu no, tenim la majoria dels adolescents. Ho sento, tio, crec que és un bon musical. Va, o desapareixes ara mateix o deixem anar el ple. Ves corrents a dir els directors i tots collons, com més aviat vol que és. Bé, demà és el musical i no podem parar. Anem a fer un descans. Bé, doncs, jo ho hauria dit, no? El què? Això de Joaquim, no? En realitat era d'esperar, no et pots fiar de ningú amb aquesta cara. Tia, calla, que m'encau, Després d'una cosa així... Bé, això és tot un bon baix, però en realitat és un bon ball. Però què dius? Ens ha mentit, ens ha ficat en un bon embolic. Podrien haver-nos prohibit fer el musical. Es pot saber en qui confies? Crec que si creus en algú així, tu tampoc ets...
Set germans, un musical que porten mesos assajant. Per posar-nos una mica al cas, us direm que tracta sobre una comèdia rural, sobre 7 germans, els Pontiví, que decideixen casar-se amb 7 noies del poble. Esperem de tot cor que us agradi. No provis de passar-me per sobre, xiqueta! Perdó! A mi respecte, el motor! Mira que parla. Què dieu? Doncs crec que tu no ets el més indicat per donar-nos lliçons de respecte. I més si va pel món dient mocorro calumne. No passa res, tranquil·la. Perquè et respectin hauries de respectar. Ah, perquè us podeu, penseu molt de respectar els altres, no? Sisplau. Tens algun problema amb la meva amiga? Pere, sisplau. Maria, tu també estàs entès. Sento, papa. Doncs potser hauria de pensar perquè tots, inclús la seva filla, l'ha desobeït. Tu ets no. L'havia de sortir l'espirol a què? En què diu l'espirol? A tu? Jo, només segueixo les normes. En lloc d'estar amb els teus companys, ens traeixes. No pots intentar semblar normal i mantenir els teus amics? Vam donar-te una oportunitat, però segueixes fent el mateix pilota de sempre, no? Tu segueixes la mateixa desviada de sempre, no? Com que s'ha parat per als que us veguin? Si sabeixen aquesta compañera. Es pot saber què carai ens passa, imbècil? ¿Ven para discutir barallarnos?
en el fons no som tan diferents. No sabem ni qui som ni cap a on anem. Tenim por de dir i de fer el que realment pensem i volem, perquè estem encadenats. Volem ser lliures i donar una revolta contra el director i ni tan sols sabem alliberar-nos de les nostres pors. No som tan herois com ens creiem. La revolta comença a despertar-se on mateix, trencant aquelles cadenes interiors que ens impedeixen actuar com realment desitgem. Senyor director, entenc que ens pediu ser el musical Despertar de Primavera, per les conseqüències que pogués tenir sobre nosaltres o fins i tot sobre el nom de l'escola. Però realment, jo crec que aquest musical ens ha fet despertar, i no de la manera que s'imaginava. Amb aquest musical hem après a treballar en grup. No és aquest un dels objectius d'anar a l'escola? Aprendre que el treball coordinat dona molt bons resultats. A més, durant els assaigs, hem deixat de banda les nostres diferències personals per unir-nos en una causa comuna. No pateixi per les influències dolentes que ens pugui intentar. El missatge d'aquesta obra és pa sucat si el comparem amb la llau d'imatges, nous reclams i informacions que ens arriben de l'exterior. Aquest musical ens ha fet obrir els ulls a tots, a dedicar el nostre temps a una activitat apassionant, a parlar dels nostres problemes, que evidentment no deixen de ser els problemes de gairebé tots els adolescents, a treballar en grup i a conviure junts. Nois, us heu sentit sols durant aquest temps que m'ha estat preparant el musical? Algú s'ha sentit sol? No, oi? Doncs, senyor director, m'agradaria que vostè també entengués com n'és d'important aquest musical per nosaltres. Ostres, no hi podríeu una estona de serenitat i deixar-nos ensenyar el que hem preparat amb tanta il·lusió? Tens raó. Totes les vegades que hem tingut durant aquest temps m'han fet obrir els ulls. Encara que tots siguem diferents, hem de lluitar units sense por el que pensin els demés. Ona, jo t'estimo. Només igual que pensin els meus pares, el director, la mateixa Micaela. Aquest musical ha fet que m'adonés que encara que jo no sàpiga fer res, les oportunitats, com ha dit l'Edu, són per a tots. I jo també m'he pogut sentir útil fent aquest musical. Tens raó. Perdona'm per haver-te menyspreat, Pau. Vals molt i soc jo que a vegades no sé comportar. Algunes situacions em superen. Però la merda l'aparença i el que pensin els altres. Aquest musical val la pena. Ens hem esforçat molt i